Sí, han dit que havien patit per la seva integritat física, perquè es havien vist envoltats de la massa i que això els havia provocat la situació de por. Un d'ells ha manifestat que ja portaven molta estona traient gent i que estaven cansats i que això també és un dels motius que va motivar la càrrega policial. Tots han reconegut que com a mínim hi va haver-hi 2 càrregues policials, això contrasta amb el que es va declarar al Tribunal Suprem, per exemple, no? I per tant entenc que els comandaments que varen declarar en el Tribunal Suprem o no sabien què havia passat o varen faltar la veritat amb la seva qualitat de testimonis en allà. Quan la jutgessa els hi ha preguntat concretament quines amenaces, cap d'ells ha estat capaç de definir amb què havia sentit amenaçat, més enllà de que hi havia molta gent, no? I quan se'ls han preguntat per insults, hi ha la curiositat, o el que ens ha cridat l'atenció, és que un dels insults que més greu els hi va saber és que els hi diguessin espanyols. Aquest és un dels insults que de forma repetida han tret, no? Després, que malgrat que eren en català, sí que havien entès que se'ls havia insultat i que se'ls havia amenaçat. Especialment, qui més ha detallat aquestes circumstàncies és el primer dels comandaments, no? Que per la cadena de comandament és un dels segons operatius que actuava. Aquest ha estat el que s'ha explayat més descrivint la situació d'amenaça que estaven rebent, no? En general tots, però ells manifestaven que estaven sota una gran pressió, que la massa els encerclava, que havien temut per la seva integritat física i ell havia manifestat que havien sentit com es podien posar objectes explosius, bombes, ha dit, a sota les furgonetes, com es havien tirat líquids que podien ser lleixiu i àcids, com la gent els havia increpat i els havia agredit. Tot això ho ha anat descrivint el comandament. Però després els altres, els subcomandaments i els agents de policia també han descrit situacions d'odi i insults. No ha dit que constés en les imatges, però sí que ha dit específicament i diverses vegades que havia vist objectes punxants. Llavors se li ha preguntat en què consistien aquests objectes punxants i al final de la seva declaració i ha acabat manifestant que eren ganivets, navalles i coses semblants, que la gent no les treia en l'aire però que ell havia vist perfectament com les portaven a la mà i que per això es havia sentit amenaçat. Val a dir que és l'únic dels agents que ha declarat avui que hagués manifestat que havia vist armes blanques. Tots els altres havien sentit amenaçats, però no han concretat ni han manifestat en quin tipus d'objectes ni en què es havia concretat l'amenaça.